bang, bang, bang. És que... Va ser la actuació. Sí, és la nostra actuació del programa, és a dir, és una coreografia que hem fet nosaltres, és com... Que per cert, kudos a la Georgina, a la Carla, al Sergio, sí, a tothom realment. Supercontents, o sigui, va ser increïble poder mostrar el que teníem dins i ens ho vam passar increïble. 3, 2, 1... Amunt paleta! Avui el Lila està on fire. Veiem que ha agradat moltíssim. Doncs l'experiència, tant com el públic, el jurat, tot, és que tota la performance ens vam sentir increïbles, que va ser molt, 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 molt guai. A sobre que ens passa una mica el contrari que amb Panorama i Flash, que és totalment el nostre estil, el tenir com espai blanc per crear el que volguéssim, ho vam fer superbé. A sobre la coreo ens va sortir superràpid, crec que ho vam fer en 2 hores, potser, en total. Sí. Era una coreo que assajar agradava molt i ho fèiem amb moltes ganes. Llavors ens vam posar a plorar després i tot al sortir del plató. Sí. Perquè de veritat super contents. A sobre que rebre comentaris tan bons als jurats, que són professionals de ball que hem seguit de tota la vida, que siguin coses tan boniques d'una coreo que hem pogut crear des de zero, super emocionant. No us he posat les puntuacions màximes perquè no vull que us relaxeu. Jo he de dir que sí que he posat el meu primer 2 de 2 en performance. Es nota que teniu un tope de complicitat entre vosaltres. Ha molat molt perquè a mi se m'ha ficat la pell de gallina quan ho he vist i a mi costa molt que em passin aquestes coses i m'ha passat i jo sí que us he puntuat molt bé, ja us ho dic, perquè la veritat és que m'heu deixat amb la boca oberta, així que felicitats. Un 7. T'estimem molt, t'estimem. Sí. Ets La millor. la millor. La millor. Pleno. Buah, és que no sé si... És que jo ja la vaig veure mentre ballava. Les expressions estava living, ella, sola. Sí que... No sé. I que guai. Molt difícil el que hem aconseguit amb Ben. És com el nostre pic del programa. O sigui, tant de bo, tornar-ho a fer. De tant de bo. Però és difícil. Money maker, rough shaker, heartbreaker, chance taker, net player, run savior. Jo crec que en general està tot molt bé, en plan, tampoc ens esperàvem això, ja que Shake It és una coreo més plana i la cançó és més plana que Ben, però bastant bé i els paraigües van ser el toque.